La independència hi arribarem d'una manera pacífica i democràtica i amb decisió, amb decisió aquí a Catalunya, amb decisió per fer-la. Evidentment hem de tenir una mobilització molt clara al carrer, una voluntat clara de la gent a fer-ho i a dintre del Parlament també forces decidides a fer-la. Per tant, la cosa és que si el que hi ha ara, les forces que hi ha ara, no la volen fer o no tenen estratègia per fer-la, no tenen pla, doncs evidentment s'ha de presentar alguna força, com per exemple l'Assemblea també proposa l'impuls d'una llista cívica, si això no és així, si no hi ha cap més oportunitat abans, quan hi hagi les properes eleccions al Parlament de Catalunya, per poder fer aquesta independència, gent, institucions, com dic, d'una forma democràtica i d'una forma totalment pacífica. Doncs les condicions que ha posat el president Puigdemont denoten que efectivament no ens acabem de fiar, no ens afiem de l'estat espanyol, ni del govern actual, ni del partit, ni del Pedro Sánchez, i per tant que hem de realment dir-ho molt clar i ser molt amatents al que realment es vagi dient, perquè ens han enganyat moltes vegades, perquè aquesta és la seva tàctica de vegades, anar passant perquè els donem suport i després no aconseguir res, i així es portem més de 300 anys. Per tant, aquestes condicions sembla bé, ens semblen que denoten aquesta malfiança, que per tant compartim, i també veiem que no es descarta aquesta negativa a la investidura. Tot i això, veiem clarament que aquesta tàctica de poder posar condicions pot arribar a donar que l'estat espanyol i que el govern que vol ser investit faci unes propostes amb vagatats, que continuem en la mateixa situació de sempre de no aconseguir mai res i en canvi contribuir a la seva governabilitat. Per tant, des de l'Assemblea volem deixar molt clar que entenem que la via unilateral és la via més ferma per aconseguir la independència, la via pròpia, amb la nostra pròpia democràcia, amb les nostres pròpies majories, aquí a Catalunya, i sempre estarem amb aquestes. El que sí que demanem és que la gent surti aquest 11 de setembre a dir el que vol, i que creiem que és molt necessari que ara la gent prengui la seva veu, a dir clarament que vol la independència, i això també ha de marcar les condicions de tothom i el diàleg o fals diàleg de tothom, perquè quedi clar que només això, només la independència, ha de marcar el nostre futur i el nostre rumb.